realment hi ha una objectivitat, una realitat sobre la qual nosaltres parlem o sobre la qual la ciència parla. O bé aquesta realitat sobre la qual parla la ciència no és cap realitat, sinó que és la conseqüència de la interpretació que en fem. De com en parlem aquí, d'això? Les coses realment són d'alguna manera o les coses són en funció de com les interpretem? Aquesta pregunta s'entén, no? Realment les coses són o depèn de com les interpretem? Tots sabem molt bé que determinades experiències no són com són, sinó són segons com nosaltres les interpretem, no? Segons les ganes que li posem, la il·lusió, etc. Aleshores, si això és així, aquesta objectivitat de la ciència sobre què és? Perquè sempre hem dit que la ciència és objectiva. Arran d'això, amb alguns grups vam recuperar quines característiques, tot això és molt important allà de tot el curs, quines característiques atribuïen ja des de l'any passat a la ciència que podien tenir a veure amb aquesta objectivitat. Nosaltres crec que també ho vam fer, no? Aleshores, vam dir que és científic allò que per nosaltres és mesurable. Crec que sí que vam parlar d'això. La ciència té a veure amb la mesura, amb la mesurabilitat. No? Aquelles coses que podem repetidament mesurar entren dins de l'àmbit científic. Per tant, si la ciència estudia la realitat, però allò que estudia la ciència és mesurable, vol dir que la realitat és mesurable. D'alguna manera això té una interpretació i una implicació metafísica. Recordeu què era la metafísica? En què consisteix que les coses siguin? D'acord? Per tant, només és allò que és mesurable. Aquelles coses que no les podem mesurar per a nosaltres, quasi que no són. I és el que actualment diem pseudociència, superstició, etc. No? Hi ha moltes coses que diem, això no és ciència, això és pseudociència, això és superstició. Si en algun moment trobem la manera d'aquestes coses mesurables, aleshores ja deixen de ser superstició i passen a ser ciència. No? Com ens ha passat en algunes coses, en algun grup citàvem l'exemple de les ones de ràdio. No? D'acord? En el moment en què tenim el mitjà, aleshores allò ja passa a ser científic perquè és repetible, mesurable. Però, us deia, una de les qüestions metafísiques, aneu incorporant la paraula metafísica en el seu sentit, què vol dir ser? Una de les qüestions metafísiques importants que plana sobre nosaltres avui dia és, realment hi ha coses o aquestes coses són només la interpretació que en fem. I arran d'això, en algun grup, vosaltres em podeu dir si amb vosaltres també o no, vam parlar de Hegel i d'aquella frase de tot allò que és racional és real, tot allò que és real és racional. Vosaltres en vam parlar, eh? Hegel és un dels deixebles de Kant, i alhora mestre de Marx, un dels filòsofs importants del pensament modern. I del que haurem de parlar. D'acord? Molt bé. Arran d'aquesta qüestió, o sigui, partia de la ciència del coneixement, de què és la realitat, de com la interpretem, d'aquí passàvem a la qüestió metafísica, què vol dir ser? Les coses realment són al marge de l'observador o les coses són perquè hi ha un observador que les fa ser. I això ho lligàvem amb totes aquestes coses. També ho podríem lligar en el grup que sortia, en la mecànica quàntica, etc. I a partir d'aquí, amb algun grup, no sé si amb vosaltres, però m'agradaria que quedés clar amb tots els grups, varen relacionar aquest caràcter metafísic amb allò que nosaltres ja no som, que és el món grec, el món antic. D'acord? I com que vosaltres estàveu parlant amb el Roger d'Aristòtil, ens ho vam relacionar amb el context de Grècia.
què volia dir a Grècia ser, d'acord? D'això us en vaig parlar. Vam parlar d'allò de la pedra, l'exemple de la pedra, l'exemple dels déus. Vam dir ser a Grècia, doncs, resumint, si vosaltres ja ho heu fet millor, ser a Grècia vol dir irreductibilitat, és a dir, les coses simplement són, són allò que són. No? Per tant, suposo que us vaig dir, l'aigua, per un grec, és aigua. I algú podria dir, bé, per nosaltres també. No, per nosaltres l'aigua és hidrogen i oxigen. Tots sabem que l'aigua és una combinació d'hidrogen i oxigen, d'acord? Si a un grec li féssim entendre que l'aigua no és més que la composició d'hidrogen i oxigen, aleshores seria com dir que l'aigua no és, d'acord? Si vosaltres em dieu, no, és que ella és ella. Jo dic, no, no, perquè en realitat ella és una composició de... Bueno, si és una composició, serà que allò que és són les coses que la componen, però no ella, no? Però, en canvi, un grec té clar que ella és ella i que l'aigua és aigua. Si em dius que dins hi ha hidrogen i oxigen, no, però és que és ella, és una cosa diferent que la sua, d'acord? Si això nosaltres ho apliquem a nosaltres mateixos, segurament estarem d'acord amb els grecs, no? És a dir, si jo penso, jo ja sé que sóc un compost de cèl·lules, un organisme, en realitat jo sóc jo, no? Això en algun moment en parlàvem en casa. I si em tallen un braç, segueixo sent jo. Per tant, tinc com una entitat, una capacitat entitativa, que va més enllà de la suma d'allò que em compon. Aquesta és una qüestió metafísica, d'acord? I deia que, resumint, els grecs associen i expressen aquesta irreductibilitat, cada cosa és el que és, amb la paraula Déu. Amb la paraula Déu. Cada cosa té un Déu. Déu significa que la cosa és irreductible. D'acord? Per tant, citàvem, suposo, una frase de Tales de Milet, cada cosa té el seu Déu. No? Primer dels filòsofs, tot és ple de Déu. Cada cosa té el seu Déu. D'acord? Molt bé. A partir d'aquí dèiem, si cada cosa és allò que és, el coneixement a Grècia, molt de pressa, què és? Doncs és això que de forma genèrica anomenem la saviesa. No és coneixement en el sentit de ciència, és saviesa. És la sofia, d'acord? Sofos. I què és el savi? El savi és aquell que sap veure allò que realment és. Tot això ho havia dit la setmana passada. La noció de saviesa havia sortit també, o només la de Déu. Però la noció de saviesa us en recordeu l'any passat, no? Quan dèiem Sofia. És que sí? Se n'havia parlat d'això? El savi és aquell que té Sofia, és a dir, és el Sofos. No? Ho poso transliterat, si algú vol que ho posi en grec, doncs m'ho digui. De Sofia, Sofos. Aquest és el savi, és el que té saviesa. Què és un Sofos? És el que sap veure allò que és, i moltes vegades no és només el que sap veure, això té molta relació amb una cosa que us afecta a tots, sinó que també és el que sap fer que els altres també ho vegin. M'explico? No només és aquell que sap veure les coses, sinó que és el que sap fer que els altres també les vegin. Per exemple, el Sofos expert en sabates, no? El sabater és aquell que allà on jo veig el cadàver d'un animal, ell veu un parell de sabates. D'acord? Però no només les veu ell. Ell quan passa per allà no diu un animal que acaba de morir, sinó que diu que aquí en traurem unes bones sabates. No només les veu ell, sinó que sap fer que després tothom les vegi. És a dir, sap preparar la pell, sap tallar-la, sap cosir-la, etc. Aquest és el
savi en sabanes. D'acord? El savi en colors, el pintor, és aquell que allà on jo veig terra o fang o una sorra estranya o unes flors que no conec, ell hi veu uns pigments. Però no només el sap veure, sinó sap aconseguir que tothom els vegi. D'acord? El savi constructor és aquell que on jo veig un munt de pedres o de còdols o de sorra, ell hi veu un mur resistent. Però sap fer que els altres també el vegin. Avui dia, com en diem del savi constructor? Per nosaltres, el savi constructor segueix sent aquest mateix savi que per als grecs? No. Per nosaltres, avui, un savi constructor diríem que és un arquitecte, no? I un arquitecte té per què saber com es posen tots junts les mates? Moltes vegades ni això, d'acord? Avui dia, quin és el savi que sap ben bé quins són els colors? Dic perquè vosaltres hem passat a tarda per treballar força el color, crec, no? Doncs quin és el savi que oficialment, des de la perspectiva científica, sap dir quins són els colors? El físic, que diu el vermell, va des d'aquesta longitud d'ona fins a aquesta, no? Però el físic sap tractar amb la terra i amb els pigments? No. Per tant, la saviesa d'avui dia s'ha desplaçat de l'àmbit de saber fer a saber purament parlar, calcular, però no saber fer. D'acord? Però no saber fer. I avui dia, els que saben fer, encara que no sàpiguen calcular, com en diem? El qui sap fer, però no sap calcular, per a nosaltres aquest és l'artesà o l'artista. D'acord? L'artesà o l'artista. Però per als grecs no hi ha artistes, hi ha savis. Veieu la diferència? Per un grec no hi ha un artista. Senzillament hi ha un savi, hi ha algú que sap veure les coses. El savi escultor és aquell que, on jo veig un tros de marbre, ell hi veu una veu. Però no només la veu, sinó sap fer, els altres la veig. Suposo que quan heu estudiat la història de l'art, no suposo, no, segur, la història de l'art, quan heu fet el Renaixement, us han explicat que per part d'alguns escultors del Renaixement hi ha un intent com de recuperar això, no? I hi ha aquella època en el... de les escultures de Miquel Àngel, no? De dir, no, és que jo deixo l'escultura mitges perquè en realitat l'escultura està dins la pedra, eh? I el que vull que quedi clar és com te descobreixo, no? Això ho veu estudiar, no? És com un intent de diàleg amb Grècia Antiga, no? En la Grècia Antiga és això, la Venus és allà. És funció del sofós, del savi, de fer que els altres se'n puguin veure. Per tant, el savi és aquest savi escultor, és artista en la mesura que avui dia nosaltres diem que un artista és un creador? És algú que s'inventa coses? Això en aquestes coses és especialment polèmic, no? Però hi ha una certa acceptació o convicció de que l'art, sigui el que sigui, que l'art sigui, és creació. No? Però sembla que hi hagi un cert acord. És crear. Per als grecs, no. L'art no és crear res. És saber veure allò que ja és. Veieu la diferència? La diferència és terrible. Per als grecs, l'artista no és creador de res. Aquella Venus ja hi és. L'únic que ella sola no sortirà. Necessita d'algú que la sàpiga veure. Eh? Com els personatges de contes, tots coneixeu personatges de contes, contes que en realitat venen d'èpoques antigues, eh? Personatges de contes que per poder ser necessiten ser despertats,
o que algú es faci un conjurs, o que algú es faci alguna cosa, no? Tots coneixem això, no? Doncs és una mica això, ella veus ja hi és, però necessita que algú la vegi i que la descobreixi. I que aquest algú permet que els altres també la vegin. Per tant, és creació, no? És descobriment, és saviesa. Quan és que ens inventem això de la creació? Doncs, quan hem perdut això, quan ja no tenim saviesa, quan el coneixement ja no és tractar, sinó estar en el llenguatge, com avui dia. Molt bé. Com es concreta tot això que acabo de dir, per tancar, abans que ens passi l'hora per tancar i arribar on podria arribar, com es concreta tot això que acabo de dir en el cas d'Aristòtil? Heu parlat, heu vist que Aristòtil és l'últim filòsof pròpiament grec clàssic, i és el que més associem amb el concepte de metafísica, perquè consisteix ser. De fet, Plató, en els diàlegs de Plató, que suposo que heu vist i n'heu tractat algun, moltes vegades hi ha la pregunta què és ser, tito on? Però en els diàlegs de Plató, tito on, que significa ti, senzillament és què? És el pronom interrogatiu. To on, això és un neutre, i això és del verb primer, o sigui, del verb ser, què el ser. I algun unicoma en grec equivale a la interrogació. No? Aleshores, què el ser vol dir que és ser, és el que traduïen per què és ser. En els diàlegs de Plató moltes vegades surt que és ser, sempre surt, però seguit d'alguna cosa. Què és ser bo? Què és ser just? Què és ser valent? No sé quins diàlegs heu vist. Si heu vist La República, segur que no heu vist algun tros. Aleshores, la pregunta de La República és la de què és la justícia en la ciutat. Què és ser just, per exemple. Què és ser valent, què és ser bo, què és ser... Moltes coses. Però Aristòtil és el primer que només pregunta no, ja no què és ser això ni què és ser allò, sinó què és ser. Ras i curt. Cosa que per als grecs anteriors diuen això no té cap sentit. Has de preguntar què és ser bo, què és ser dolent, què és ser, però no què és ser. No? En canvi, Aristòtil s'ho pregunta. I respon de moltes maneres. Que suposo que el Roger els va explicar. El ser es diu de moltes maneres. I d'aquí, doncs, per exemple, aquelles dualitats de substància-accident, no? Ho vau veure, no? Substància-accident, potència i acte. Això ho heu vist? Els altres grups sonava que sí, eh? Potència i acte, com a mínim, sí, no? Sí, oi? I quina diferència hi ha entre potència i acte? En un moment donat i barregem d'alguna manera l'aspecte temporal. Aleshores, moltes vegades es posa l'exemple, que és fàcil d'entendre per tothom, d'una planta i una llavor. No? La llavor és llavor en acte, però és un arbre en potència. No? D'acord? En canvi, la cora és cora en acte, però no és un arbre en potència. No, és que és molt important. No és una tonteria, és molt important perquè per als grecs és molt important la diferència entre el ser i el no ser. Per nosaltres el no ser, com que no és, fora. Per tant, per nosaltres la cora no és un arbre i la llavor no és un arbre. Forma part del mateix no ser. Per als grecs no és el mateix. Us en recordeu? L'any passat això havia sortit algun dia. Us en recordeu allò de que el dia no és la nit? D'acord? És molt important. Perquè el no ser nit permet que el dia sigui dia.
Doncs recordeu això l'any passat, no? Si sempre fos de dia, no hi hauria nit, per tant tampoc no hi hauria dia. D'acord? Crec que ho dèiem amb els colors. Si tot fos blanc, no hi hauria altres colors, per tant no hi hauria colors, per tant tampoc no hi hauria blanc. D'acord? És el límit que determina la cosa. La cosa és perquè té un principi i un final. D'acord? La cosa és perquè està limitada, perquè té un principi i un final, perquè va des d'aquí fins aquí. D'acord? Per tant, per als grecs, quin és el terme positiu? Finit, principi i final, o infinit? Finit, perquè és el que és. Mentre que per nosaltres sembla que finit sigui el terme negatiu, i infinit el positiu. Però bé, això ja ens porta cap a una altra cosa. Aleshores, la llavor és llavor i no és planta. Però aquest no és planta és molt diferent de dir que la llavor no és una cacatua. D'acord? Perquè un té a veure amb el seu ser, l'altre no. La cora, podem dir que és cora en acte i no és, i segurament en acte també és filla, i segurament en acte també és estudiant de la passada, i etcètera, etcètera. Però hi ha coses que podem dir del seu no ser, no? Que sapiguem, per exemple, la cora no és mare. Però aquest no ser sí que té a veure amb ella. D'acord? Veieu la diferència, no? El joc aquest entre ser i no ser, per als grecs és molt important i té a veure amb la irreductibilitat de cada cosa. Sí? Molt bé. Aleshores, acte i potència. La llavor és llavor en acte i és un arbre en potència. D'acord? L'arbre és un arbre en acte i és una nova llavor en potència. D'acord? A través dels fruits, etcètera, etcètera. Pregunta. Que algú podria fer, però ja la faig jo per avançar. El fet que una llavor germini o no germini, el fet que una llavor trobi sol, aigua, terra, o que sigui, les condicions com per germinar o no les trobi, la fa ser més o menys llavor? Resposta per als grecs, no. D'acord? Ella seguirà sent sempre una llavor amb potència. Ara bé, si aquesta llavor és estèril, és erma, si no pot germinar, no perquè no es donin mai les condicions, sinó perquè ni en les condicions no ho faria, aleshores allò no és llavor. Aleshores allò és un gra de sorra. D'acord? Des d'aquesta perspectiva grega. És a dir, el no ser planta forma part del seu ser. D'acord? Ser, no ser. Des d'aquesta perspectiva grega, dic un camí per on no vull anar, però per si algú li suggereix. Des d'aquesta perspectiva grega, tots ens podem plantejar, de fet els grecs sovint ho fan, quines coses són el nostre no ser. Quines coses formen part del nostre no ser, o sigui, coses que podríem ser en potència, però que potser no les serem mai, però que tenen a veure amb nosaltres. I quan els grecs parlen d'això, surten temes com destí, som això, no? L'heroi, El destí no és que els déus tinguin escrit, no, el destí té a veure amb el no ser d'aquella persona, Amb aquest joc entre ser i no ser. D'acord? Es veu una mica per on va? Molt bé. Aleshores, esclar, tothom veu clar que la llavor és llavor si pot convertir-se en arbre. O en planta o en el que sigui, si pot germinar. I que si no pot, no és llavor, és sol, és un gra de sol. No? Acte i potència. D'acord? Algú citava l'exemple aquell que ara tenim, que hem recuperat aquesta llavor que va estar durant milers d'anys a dins d'una tomba d'un faraó egipci, no? La llavor del camo, sona, no? La farina de camo, que ara es ven en un fons. Doncs bé, els egipcis, com sabeu, enterraven cereals, amb llavors, etcètera, etcètera, dins del culte per acompanyar el difunt, i aleshores en la profanació d'alguna de les tombes es va recuperar una llavor, com és la de Camus, extingida, no?
però aquesta llavor era llavor, eh? Anar en potència, i al cap de 4.000 anys, la va fer germinar, etcètera, i realment no estava destinada a germinar, estava destinada a estar allà eternament. Però en canvi va germinar. Molt bé. Què passa, però, amb una cadira? Clar, tothom entén que l'arbre havia estat una llavor que s'ha transformat en arbre. Però què passa amb una cadira? Aquesta no, una de fusta. Aquesta no. Cap arbre no es transforma en cadira. Per tant, aquí ja hi ha d'haver la creació, no? Cada estrecs, no. Què ha passat? Que algun sofós ha sabut veure que formava part d'aquell ser, no ser de l'arbre, la possibilitat d'esdevenir cadira. D'acord? I algun savi ha sabut treure la cadira de dins de l'arbre i fer que tothom la vegi. Enteneu? Per això, Aristòtil acaba fent aquesta distinció, que no sé si el Roger us va explicar o no, que és molt fàcil que entenguem de forma trivial, però que no és gens trivial, entre les coses que són... Que, això us ho he explicat a Fissa i Gonta, setmana passada, abans de... Les coses que són per Fissis, per Fissa i Gonta, i les coses que són de Fissa onta. L'esperit o sigui ta fusei les coses que són per físic, d'aquí ve la nostra paraula física, eh? I les coses que són per tecne. O tecne. Eh? I les coses que són per tecne. Quina és la diferència? Si hem entès bé la diferència entre potència i acte, si hem entès bé aquesta diferència, eh? Llavor és una planta en potència, però en acte és una llavor. D'acord? Cert, us va explicar Roger quines paraules són les gregues per potència i acte? Molt interessant. La paraula grega per acte, perquè acte és la traducció com en els romans, és la traducció llatina. La paraula grega per acte és energeia. Això dona lloc a quina paraula? Energia. Aquí ve la nostra energia. Eh? Energia és això, és allò que un és ara, però que inclou el que podria ser. D'acord? I la paraula grega per potència és dynamis. D'aquí ve la nostra dinàmica. Per canviar de la potència a l'acte es necessita moviment. Eh? Es necessita la dinàmica. D'acord? Molt bé. Aleshores, la diferència entre les coses que són per físic i les coses que són per tecne és que les coses que són per físics tenen la potència, dinamis, la potència en elles mateixes. Les coses que són per físics tenen la potència en elles mateixes. És a dir, la llavor, ella, en ella mateixa, en les condicions adequades, sense necessitat de ningú més, només les condicions adequades, es transformarà en arbre, germinarà. Mentre que les coses que són per tecne tenen la potència en la mirada d'algú altre, en la sofia d'algú altre. D'acord? És a dir, aquest tros de marbre té a dins una Venus, però aquesta Venus no serà mai
més enllà de en potència, no serà mai en acte fins que no vingui algun sofós i la descobreix. Algú que sàpiga fer que tothom la vegi. Un escultor que l'esculpeixi, no perquè la creï ni l'inventi, sinó perquè tingui la saviesa com per reconèixer que és allà dins. No hi ha creació a Grècia. Hi ha la capacitat de descobrir allò que ja hi és. Allò que ja és en potència. D'acord? Aleshores, les coses que són per físics no necessiten d'això. Les que són per tècnic sí que necessiten de la mirada del qual. I aquest altre és el savi. Per tant, una llavor és un arbre en potència per físics. Un arbre és una nova llavor en potència per físics. Però per tècnic, un arbre és una cadira en potència. L'únic que requereix d'una saviesa. Veieu les implicacions metafísiques d'això? Molt bé, actualment, a nivell de coneixement infantil o primari, en què s'ha convertit aquesta separació? Si hagués començat dient-vos la separació, que Aristòtil podria haver dit trivialitzant. Aristòtil s'inventa la separació entre... Actualment nosaltres ho trivialitzem, ho simplifiquem, ho buidem de contingut i diem tot allò que és natural i tot allò que és artificial. No? Així de fàcil. Això és natural, això és artificial. Veieu que aquesta distinció que sembla tan lògica i problemàtica és problemàtica. Té unes implicacions metafísiques importants. Per a Aristòtil és molt important. És una diferència metafísica. Perquè per nosaltres què vol dir natural i artificial? Natural, que s'ha fet sol, nat, no? Que creix. Artificial, que hi ha hagut un art, un artifici, que ha estat creat. No. En l'origen, el significat no és aquest. Tot és allò que és, però d'alguna manera allò que és per físic no requereix de la mirada del altre, mentre que allò que és per tècnic sí requereix de la mirada del altre. D'acord? Això per acabar de completar l'esquema de l'història. Una última cosa, i ja passo a l'altre, als altres continguts. Una última cosa. Com creieu que es diu... Com creieu que direm d'un tipus de savi molt peculiar i problemàtic. Tots els savis, com podeu imaginar, si cap el pintor, l'escultor, el constructor, tots els savis tenen algun àmbit, el sabater, algun àmbit que té a veure amb la destresa, amb el saber fer. No? Un tipus de savi que sap fer que els altres vegin allò que ha passat quan ells no hi eren. Curiós, eh? No és que els altres vegin l'arbre, la cadira que hi ha dins l'arbre, no és el cadirer o el fuster o l'ebenista, sinó un tipus de savi que sap fer que els altres puguin veure allò que hi havia mentre ells no hi eren. És a dir, un savi que allò que sap és fer, simplement, fer. Perquè per tal que els altres vegin allò que ja no hi és, caldrà fer-ho, no? Caldrà posar-ho present. Caldrà fer que hi sigui. I el verb fer, en grec, és el verb poieo. O poiei, això és la primera persona, o l'infinitiu poieo. El fet de fer la poiesi, que ho poso si voleu transliterar, poiesi. L'art de fer, diguem,
L'habilitat de fer és la poiesi. Com en direm del poet, com en direm del savi, que sap fer que els altres vegin allò que no han vist, el poeta. El poeta és aquell que sap fer que els altres puguin veure allò que no han vist. Per tant, el poeta què fa? Canta gestes, explica aventures, explica històries, i serà millor poeta aquell que les faci viure en els altres de forma més intensa, de forma més present. D'acord? El poeta, que no sé si ho heu vist, per Plató és un personatge conflictiu, és un tipus de savi conflictiu. Precisament per això, en aquest joc, entre el que hi ha i el que no hi ha. Molt bé. Doncs deixo aquí la part més de contingut, per no començar coses i deixar-les a qüestions molt importants. Per on preferiu començar? Aquests tres aspectes? És igual? Faig l'ordre que he anat dient? Doncs vinga. Abans de vacances, crec que va molt clar, perquè no se m'equivoqui, crec que va molt clar aspectes que tenien a veure amb l'objectivitat i amb la realitat. Que sí? I d'aquí vam començar a fer referència als aspectes vinculats a la noció de ciència de la que hem parlat en la ciència, no? La noció científica, què tenim de la ciència, no? Ara no tornaré a fer el joc habitual de classe, què tenim de ciència, quina és la principal característica, per no allargar, però recordeu que considerem que entra dins de l'àmbit de contingut de la ciència tot allò que d'alguna manera és mesurable. No recordeu això, no? Això que ha sortit aquest últim dia, sí? La mesura, la calculabilitat, la mesurabilitat, el postulat de calculabilitat de les coses. Les coses que no són mesurables, les coses que no es poden mesurar, no formen part de la ciència. Creieu que ser ciència o no ser ciència, ara sí que us llenço la pregunta. Creieu que ser part de la ciència o no ser part de la ciència té implicacions metafísiques? Recordeu que volia dir metafísica? La física que té relació amb la qüestió de què consisteix ser. D'acord? Formar o no formar part de la ciència té implicacions metafísiques? És una pregunta d'examen. Un suggeriment? Ara, a més, el cos en diàleg, però tiro perquè no em quedin, perquè tenim poc temps. Sí, perquè avui dia allò que no és mesurable, allò que no considerem ciència, probablement us posava l'exemple aquell de si poguéssim, si tinguéssim un aparell que de forma repetitiva, ens permetés mesurar esperits, permetés mesurar fantasmes, doncs la mesura de fantasmes ja formaria part de la ciència. No? Aleshores ens inventaríem una unitat, no? De unitat de fantasmes, etcètera, etcètera, i els podríem mesurar d'una forma científica. No? Però mentre no tinguem això, tot això queda fora de la ciència. No? Per tant, qualsevol que ens parli d'això, des d'una perspectiva contemporània, de segle XX, de segle XXI, qualsevol que ens parli d'això direm que és superstició, pseudociència, direm que són coses falses, coses que no valen, coses que no són, correcte? Per tant, d'alguna manera, estem vivint en un context metafísic, al final del curs tornarem a parlar d'això, en el qual només és allò que és ciència. I que és la ciència,
qui determina què és i què no és, què queda dins i què queda fora. Veieu la relació entre metafísica i ciència? No obstant, seguim trobant discursos, persones, postures que diuen no, no, perquè hi ha coses que queden fora de la ciència i que en canvi són. No? Quin estatut donem a aquestes coses? Pseudocientífiques, com si no fossin. Si són, són coses a les que no tenim accés. Quina és la paraula? Quin és el gran sac, el calaix de sastre en el que posem totes aquestes coses? Que d'alguna manera no podem estar segurs de dir no, no són, però que no formen part de la ciència, les enrobem generalment en un sac que ens ve des de l'edat mitjana de tradició, que s'anomena la paraula misteri. Tot això ho considerem com a misteri. O bé considerem que no és res, que és superstició, fora, o bé ho interpretem d'aquesta manera, com un misteri. Aviat, quan hagin passat el proper examen, del que també parlarem avui, en algun moment us explicaré quin és el sentit originari d'aquest terme misteri i del llibre. Molt bé. Tot això, quan parlàvem abans de vacances en aquesta sessió, volia tenir alguna relació amb si realment, al marge de que nosaltres coneguem amb la ciència i que hi hagi coses que queden dins i coses que queden fora, realment podem dir que hi ha una realitat, hi ha alguna cosa objectiva més enllà de la nostra observació? Recordeu que aquesta era la pregunta que ens fèiem, eh? Que sí? I que vinculada a aspectes psicològics, vinculada a aspectes psicològics, comparant amb aspectes psicològics, quan us deia allò de quan algú ens parla d'algú altre ens està donant més informació sobre ell mateix o sobre l'altre, sobre ell mateix, no? Relacionant amb aspectes psicològics també ens podríem fer la pregunta metafísica. Hi ha una realitat més enllà de la nostra observació? O tot és fruit de la meva observació i de la meva interpretació? Aquesta és una pregunta filosòfica important. Enteneu la pregunta, no? Realment hi ha un món més enllà de mi mateix que jo observo? O aquest món hi és perquè jo hi soc? Dic jo, no vull dir jo, volant de tal, sinó cadascun dels jos que hi pugui haver. Tots sabem i tots hem viscut en la nostra experiència, i en la vostra també, situacions en les que vosaltres heu après i heu experimentat que aquella situació no era objectivament ni millor, ni pitjor, ni bona, ni dolenta, sinó que depenia molt de com la interpretàveu. I que potser l'heu interpretat d'una manera que no era la millor per a vosaltres. Explico? Això, efectes psicològics, és més fàcil d'explicar. Tothom ha conegut algú en la seva vida, tothom ha tingut alguna relació amb algú que has pensat, no és aquesta persona? Si és que és molt antipàtica, o si és que no està bé, o si és que senzillament doncs, allò que diem col·loquialment no li caig bé, o però té una actitud com hostil, com que això és què faig jo amb aquest pensament. Genero simpatia cap a ella? No. Genero jo també una actitud defensiva, perquè si interpreto que té una actitud hostil, i potser un dia descobreixo que aquella persona simplement doncs, és per alguna altra raó, no? És tímida o és a saber, o és estrangera d'una tradició diferent, no? I reinterpreto allò, allò resulta que podem ser grans amics. I ho vaig descobrir després. Aleshores, quina és la persona que realment era? Estic posant exemples psicològics perquè tots hi hem viscut, eh? Però això ho podríem aplicar a tot. Quina és la persona que era? La que jo interpretava abans o la que interpreto ara? Qui és que ha fet que aquesta persona canviï? O sigui, és l'observació o és que hi ha realment alguna cosa més enllà de la nostra observació? I d'aquí suposo que va sortir la referència a Hegel, no hem parlat de Hegel? Sí, eh, que sí? La referència aquella a Hegel i la cita de l'afirmació tot allò que és racional, que és real, tot allò que és real, que és racional.
Pues com a exemple de el màxim exponent d'aquesta identificació en la modernitat entre pensament i realitat. Si una cosa és perquè és pensable. Si és pensable, és perquè. Que això també tenia un referent a Grècia, que era Parmènides. La mateixa cosa són pensar i ser. D'acord? Per tant, aquesta pregunta metafísica, en què consisteix ser? Què són les coses? I realment hi ha coses? O només hi ha la nostra interpretació? És una pregunta que plana sempre en l'àmbit de la filosofia. És la pregunta fonamental. I aquesta pregunta formulada d'aquesta manera, què és ser, arrela en Aristòtil? Això suposo que també m'han parlat una mica. No? Vam parlar una mica d'Aristòtil. Sé que algun grup sí, d'altres no. Sí, va. Aleshores, suposo que si vam citar Aristòtil, doncs vam parlar de què és ser. Pregunta fonamental de la metafísica. No sé si us ho vaig posar greu o no. Ito on. Ti és el pronom interrogatiu. Què? Eh? Ito on. El verb eimi, el verb ser. Què el ser? Què és ser? Aristòtil és el primer que es pregunta això. Però Plató s'havia fet preguntes semblants posant alguna cosa aquí darrere. D'acord? Això suposo que ho heu vist en els diàlegs de Plató, en general no, en Sòcrates, en la interlocució, sempre Sòcrates acaba intentant desviar la pregunta cap a què és ser bo, valent, prudent, vell, etc. Crec que sí que ho heu vist. Això em va parlar de quins diàlegs heu vist en el procés? Heu treballat algun diàleg de cadascú per separat? Quins diàlegs recordeu? Doncs no vull perdre temps. La República segur, no? De la República n'heu parlat perquè és el de selectivitat, no? Doncs la República, que són molts llibres, Politeia són, de fet, traduït per la República, però el nom original és Politeia. És el que vol dir de la polis, sobre la polis, els aspectes de la polis. O sigui, el tema és la ciutat, d'acord? S'hauria de dir aspectes ciutadans, la traducció més literal. Però la traducció que fan els romans és la cosa pública, la cosa que s'afecta a tots, res públic. Doncs, a la República, la pregunta més habitual és què és ser just? En què consisteix la justícia? I per parlar de la justícia, doncs es parla de la ciutat, de que és una ciutat justa, de totes aquelles coses que ja heu estudiat i que ja heu vist, no? Dins de la justícia. Aleshores, Plató sí que pregunta què és ser, però què és ser just, què és ser bo, què és ser tal cosa, tal altra, tal altra. No què és ser tot sol. El primer que pregunta què és ser tot sol, i per això és l'últim grec clàssic, és Aristòtil. Perquè Plató li hauria dit, què vol dir que és ser tot sol? Tot sol no és res, ser sempre ser alguna cosa. Molt bé, i aquest concepte de ser, per la metafísica, tan important per als grecs, que sempre es troben en aquest joc entre el ser i el no ser, entre el ser i el no ser, això en vam parlar un dia, del joc del ser i el no ser. El senyor Guillem és alumne, és tot el que vulgueu, no és una finestra. Aquest no és una finestra, el Guillem no és una finestra, diu res sobre el Guillem? No. Dic que el Guillem és un bon alumne? Sí. Dic que el Guillem no és una finestra? No dic res. Però dir que el Guillem no és... És l'idea que vols estudiar. No, vaja. Dir que el Guillem no és pare, per exemple. Dir que el Guillem no és pare. És una informació sobre el Guillem?
no sé si ets pare o no, imagino, però dir que el Guillem no és pare és una informació, en tot cas és irrellevant, o sigui, és un exemple, d'acord? No, no caigueu mai en la trampa de deixar que es parli de vosaltres. Jo us ho vaig explicar, això, no? Parlant de Kant, jo de vegades a classe, per un aspecte concret, feia un exercici que consistia en un alumne i dius, escolta, tu tens parella? No us ho vaig explicar, això. És un exercici que ara l'explico, però ja no el faig mai més, perquè una vegada va ser un drama, no? Perquè se'm va plorar, em diria que m'ha acabat de tallar. O sigui, una cosa que si jo vaig mai més no ho faré, no? Perquè precisament l'objectiu... Perdona. L'objectiu era justament que això no s'admetés, que no admetés. És a dir, si jo ara el fes a qualsevol de vosaltres, com a l'Efe, i li digués, mira, perdona, com et dius, no? Primer de batxillerat, ens coneixem, posa't bé, tu tens parella? Mira que ho he fet anys. Doncs cada any he tingut l'esperança que algú qui feia això em contestés, no t'importa. Educadament, no d'aquesta manera, digués, perdó, senzillament em digués això, per què aquesta pregunta, no? I en canvi, sabeu què ha passat? Que sempre m'heu contestat, no us acuso a vosaltres, però sempre els alumnes contesten, sí, no, o estamos en ello, no? O jo què sé, o fins aquell dia que jo ploro, si no és que acabin de tallar. Mare meva! O sigui, el que volia evitar que era que es parlés d'això es va convertir en... per aquella pobra persona es va convertir en el protagonisme. Aleshores, per què aquest exercici? Doncs per entendre que la ment nostra és més lenta que el cos. La ment és més lenta que el cos. Si jo, qualsevol de vosaltres, no cal que ho faci, ja us ho podeu imaginar, faig això, posa't bé, tu tens parella, us sentireu incòmodes, no? O no? Bueno, de tant en tant, també hi ha caràcters que hi pot haver algú que digui, ara és la meva, no? Ara seré el centre d'atenció, però en general ens sentirem incòmodes. Per què ens sentim incòmodes? No perquè algú ens pregunti si ho farem, no? Perquè potser un altre dia us pregunto pel passadís, us prenem un cafè i em contesteu amb normalitat, sinó perquè això s'està fent en un lloc que no toca. Text que no toca i amb la persona que toca. D'acord? No és la pregunta, és tota la situació. D'acord? Si un amic pren un cafè, pregunta això, doncs contestes o no, que sé, però no et sents incòmode. Però si t'ho pregunta un professor a la classe, doncs, el que passa que la ment triga una estona a marxar. Però el cos se'n dona d'immediat. Que sí? El cos de seguida nota alguna cosa que no ens nota. Aleshores hem d'estar molt atents al cos. Quan el cos ens diu això, potser és perquè la ment li correspon dir, perdó, això, què té a veure això amb la classe de filosofia? A què ve aquesta pregunta? És a dir, no hi ha respostes improcedents, hi ha preguntes. Aleshores, abans d'admetre una pregunta, primer us heu de plantejar si la pregunta és procedent o no. És una qüestió prèvia. Abans de començar a pensar en la resposta, primer planteja't si aquella pregunta és procedent. Fins i tot quan estic fent un examen. En un examen jo no us faré una pregunta. Bueno, sí, hi ha professors que han cuidat, que potser sí que... Un dia trobes un examen que no tens parell. Però quan et fan una pregunta en un examen, també t'has de plantejar per què el professor pregunta això? No només quina és la resposta, sinó per què? Això de vegades també pots ajudar a fer una resposta. Molt bé. Tot això que venia per... amb Aristòtil, amb la qüestió del ser. Ja va dir que s'ha de fer el fil. Perquè el diem no és... Exacte, el ser i el no ser, gràcies. El ser i el no ser. Aleshores, per això que no caiguéssim amb això, l'exemple és bo sempre i quan l'exemple no sigui el teu.
Si a partir d'un exemple acabem discutint sobre l'exemple, l'exemple sempre és bo mentre no es converteixi en la qüestió. Aleshores, si jo dic el Guillem no és finestra, està clar que aquesta frase no és el mateix que si dic el Guillem no és pare. Morfològic i sintàcticament és el mateix. D'acord? És el Guillem no és. Per tant, des de la perspectiva de la ciència actual, una frase que diu el Guillem no és, li és igual si aquest és té al darrere pare o finestra. Senzillament és hipòtesi rebutjada. Us recordeu? Falsació. Fora. No interessa. El Guillem no és ni pare ni finestra. Ja està. Li és indiferent. Però des de la perspectiva del saber grec, i potser des de la nostra, d'alguna manera també, és molt diferent. Perquè el Guillem no és pare, sí que dona una informació sobre el Guillem. Perquè el Guillem és pare en potència, però no en acte. D'acord? Veieu per on surt aquí Aristòtil? Potser el Guillem no serà mai pare, o potser ho serà ell. No ho sabem. No ho sap ni ell. Segons els grecs, probablement ni els déus. Però en tot cas, sí que no és, aquest joc de ser i no ser, no és pare, forma part del seu ser. D'acord? Perquè d'alguna manera ell és alumne de l'escola en acte. Us vaig dir quines eren les paraules gregues per acte i potència? Molt reveladores. Acte és energeia. D'aquí ve la nostra paraula energia. I potència és dinamis. D'aquí ve la nostra paraula dinàmica. És a dir, per tal d'arribar a la potència sempre hi haurà d'haver algun moviment. Dinàmics. Sempre hi haurà d'haver algun moviment. D'acord? Aleshores, és el mateix dir el Guillem no és finestra que dir el Guillem no és pare per un grec no. Perquè en un cas sí que estic parlant del seu ser i no sé. En l'altre cas estic dient un tèmics. Quan dic no és finestra no estic dient res. No estic parlant. Veieu la diferència? I això té a veure amb aquesta qüestió tan fonamental dels grecs, que és el joc continu entre ser i no ser. Jo sóc en acte, però en potència. Què sóc? Allò que puc esdevenir, i amb persones joves com vosaltres encara més, allò que puc esdevenir, veieu que des d'aquesta perspectiva grega, allò que puc esdevenir ja és dins meu. Ja forma part de mi. Encara que jo no em converteixi mai en allò, però ja és dins meu. Enteneu de què ve ara que els grecs tinguin tanta falera amb això del destí, el fat? No és perquè les coses estiguin predeterminades ni escrites ni fixades per uns déus, sinó és perquè té a veure amb saber veure qui sóc. Amb saber veure qui sóc en potència. D'acord? I què li passa? Sabeu que és un heroi, no? Què li passa a l'heroi tràgic? L'heroi tràgic és aquell que veu algun aspecte d'ell en potència i intenta evitar-lo. Totes les històries que coneixeu dels herois tràgics, Èdip, Antígona, alguna cosa que s'intenta evitar. Faré el possible perquè això no passi. No? El més conegut, el cas d'Èdip, no? Mataràs ton pare, et casaràs amb ta mare, no? Llavors, s'ha de fer el possible perquè això no passi. Per què s'ha de fer el possible perquè això no passi? Perquè en algun moment, en algun, això li fa por. No? I com que fa por, ho vull evitar. I com que ho vull evitar, vaig cap allà. Volem anar cap a una altra banda i acabo fent. Perquè la por matarà. La por que em crea rebuig, en realitat m'atrau. La por és com un imant. Sabeu que els imants tenen dos pols, no? Alhora et rebutja i alhora t'atrau. Depèn de com vagi el pol orientat. Aleshores, l'heroi tràgic acaba sent aquell que
acaba caient en allò que vol evitar. No? I acaba trencant el límit. L'any passat, en algun moment, vam parlar de la noció de híbrids. Això us sona? Què volia dir? Híbrid? No? Sona vagament, no? Va, ara avui no toca, i de cas un altre dia. Molt bé. Aleshores, aquest joc entre el ser i el no ser, això sí que us sonava una mica, perquè l'any passat també n'havíem parlat. Quan dèiem allò de el dia no és nit, d'acord? Dir que no és de nit sí que és una informació rellevant. Us en recordeu d'això, no? Hola? Per què? Perquè si sempre fos de nit, no hi hauria dia, per tant, tampoc no hi hauria nit, no? Per tant, forma part del ser dia el no ser nit. Crec que l'any passat ho dèiem amb els colors. Si tot fos blanc, no hi hauria colors, per tant, tampoc no hi hauria blanc. D'acord? Les coses són en la mesura que tenen un límit. Per als grecs, un des d'aquí fins aquí, un ser i un no ser. Per això, potser, en algun moment donat, també us he dit, per als grecs, el concepte positiu, el concepte bo, és el de limitat, finit, mentre que el concepte negatiu és el infinit. Infinit no és, sempre és no ser. Mentre que per nosaltres, des de la ciència, sembla que finit vulgui dir té un inconvenient, s'acaba, mentre que l'infinit, el que ve és bo, no? Això s'ha invertit, d'acord? Molt bé, aleshores, ja hem arribat a aquesta diferència distintàlica entre potència i llarg, correcte? I suposo que vam parlar, i també m'ho regim probablement, de l'exemple tradicional de la llavor, no? És que sí, una llavor és llavor en acte i és una gran potència, d'acord? Us vaig explicar la diferència entre les coses que són per físics i les coses que són per tècnic? Sí? Aquí veig una cara que sí, allà una que no, les altres. Això és important, eh? Si ho vaig explicar massa ràpid, si no, ho apunto. Les coses per físics, ta física i on ta tècnica, on ta, això ho vaig explicar. Dos que siguin que... no? Doncs suposo que sí. Passo ràpid de totes maneres. Això de l'acte i la potència, que ja veig que tothom té clar, una llavor és una llavor en acte, però és un arbre en potència. D'acord? Aleshores, suposo que també vam dir allò de que no depèn de si la llavor germina o no germina el fet que sigui llavor. D'acord? No depèn d'això. La llavor sempre serà llavor, encara que no germini mai. Però si no pot germinar, aleshores és que no és llavor. Enteneu? Enteneu la importància metafísica d'això? Tinc dues llavors, dues. Soc Déu i tinc dues llavors. I en tota l'eternitat dels temps, cap de les dues no deixa germinar. Milers de milions d'anys que vulgueu, cap de les dues no deixa germinar. Però una podria germinar. En terra, en sol, en aigua. L'altra, no. Des de la perspectiva grega, aquesta és llavor, aquesta no ho és. Perquè forma part, encara que no arribi mai a germinar, forma part del seu ser poder germinar. Veieu això a cadascú de vosaltres, a cadascú de les persones, què forma part del seu ser i què no. Mentre que de l'altre no forma part del seu ser germinant. Per tant, dir que és llavor és com dir que el que és una finestra. No té res a fer. D'acord? Molt bé. Aleshores, la qüestió és que una llavor germina o no germina en funció de... Crec que us vaig posar l'exemple de les llavors aquelles que es van trobar a les tombes egípcies, no? De camp, on hem recuperat. Germina o no germina en funció de si té terra, llum, aigua, etcètera, no? Però què passa amb una cadira? Un arbre es pot transformar en llavor, o sigui, un arbre en acte és una nova llavor en potència, o moltes llavors en potència, però un arbre també és una cadira en potència. L'únic que aquesta cadira depèn de si hi ha un... Ara sí que m'ho llegireu vosaltres.
sigma, omicron, fi, omicron, sigma, aquesta sigma inicial, aquesta final, sofós. El concepte sofós el vaig explicar. En algun moment l'any passat havia de sortir, perquè si no, no hauríem entès la paraula filosofia. Un sofós és un savi. És algú que té sofia. És algú que té sofia. Algú que té una saviesa. I en què consisteix la saviesa del sofós? El sofós fuster o el sofós ebenista és aquell que compleix doble requisit. Sap veure la cadira que ja hi ha en la fusta d'aquell arbre. Allà on jo només veig un arbre o només veig llenya, ell sap veure una cadira i sap fer que els altres també la veiem. És a dir, la sap treballar, la sap transformar. I aquesta és una altra de les coses que dèiem a la classe abans de Nadal, crec. El sofós, aquest hel·lenista fuster, és, com diríem en aquesta casa, el creador? No. No està creant cap cadira. Des d'aquesta mentalitat, la cadira ja és dins de l'arbre. Forma part del ser en potència de l'arbre. Ho veiem? El sofós l'únic que fa és permetre que els altres també la vegin. Per tant, qualsevol arbre és una cadira en potència. Però qualsevol arbre es transforma en cadira, evidentment, no? Per a nosaltres, com que per nosaltres tot és mesura, tot és calculable, la ciència, doncs allò no és més que matèria, que jo transformo amb el que em sembla. Però per al grec, no, requereix d'una saviesa, d'una mirada. Segons Aristòtil, ara sí que és pròpiament Aristòtil, la diferència entre ta, sei, on ta. O sigui, això és una alfa, Les coses que són per sei, físis. Les coses que són per físis i les coses que són per tecne, onta, igual, onta, ja veieu de to, on, de ser, del verb ser. Les coses que són per tecne, tecne o tecne, no sé mai què és tecne. La diferència entre les coses que són per físics, d'aquí ve la nostra física, i les coses que són per tecne, d'aquí vindrà la nostra paraula tècnica, però han de passar molts segles. La diferència és que les coses que són per físics tenen la potència a dins d'elles, sense necessitat de ningú més. Mentre que les coses que són per tècnica requereixen la mirada d'algú altre, requereixen un savi que les vegi, que faci que les altres, que els altres també les puguem veure. I aquí crec que us vaig explicar què significava poeta, no? Crec que sí, arran d'això, que és aquell que sap fer que els altres vegin allò que ningú no veu. D'acord? Per tant, una cadira es troba dins d'un arbre, però requereix un savi que la vegi i que faci que els altres la veiem també. Una llavor es troba en un arbre i l'únic que requereix és que l'arbre, tot sol, les generi. D'acord? Veieu com aquesta distinció té a veure amb això que dèiem del ser i el no ser, oi? Crec que sí. Veieu, no? Perquè aquí sí que podem dir un arbre no és llavor i aquí podem dir un arbre no és cadira. Té
un sentit metafísic fort. No és cadira, però forma part de ser arbre al poder ser cadira. D'acord? Veieu que té una relació amb això. En canvi, si hagués començat dient només això, potser us hauríeu quedat amb la idea de la distinció trivial que fem actualment entre natural i artificial, que ve d'aquí, però que per nosaltres és trivial, no és metafísica. Natural, que surt sol, artificial, que necessita d'un art, d'un artifici. No. Aleshores ja hi ha el component de creació, que en els grecs no hi ha creació, ja saber veure allò que ja és. Un savi. El savi, el sofós escultor, sap veure de Venus que hi ha allà dins del mar i sap fer que els altres també la vegin. D'acord? Significat del sofós. Queda clar que és un savi en aquest sentit grec? Molt bé. Queda clar que no és un savi en aquest sentit grec? També, si recordem a Sòcrates i a Plató, un sofós no és un sofistes. Què és el sofista dels diàlegs de Plató? És aquell que no és savi en res, però que diu que sap de tot. Us en recordeu, no? Retòrica. Jo t'ensenyaré a convèncer els altres del que sigui. Per això Sòcrates sempre els ataca i els ridiculitza. Perquè en realitat els pregunta, però per tu què és ser això, què és ser allò, tu què saps? Jo sé de tot, però en realitat no sé res. Qualsevol intent de resposta fracassa. I què tampoc no és un sofós? El propi Plató o el propi Aristòtil. És un filosofós. Jo no sé res, però observo aquells que saben. Admiro aquells que saben. Tinc tendència, inclinació, amistat, atracció, filo, filia, cap als que sí saben. D'acord? Però en aquesta saviesa metafísica no sentís poc. I última cosa, i amb aquesta acabaré, que ja passem als altres aspectes, que no sé si vaig explicar en la classe anterior, aquest sentit fort del ser i del no ser s'expressa en grec per mitjà de la paraula theos, de la paraula Déu. Això no us ho vaig explicar? Oh, jo hauria d'haver començat per aquí. Doncs, ràpid. Una de les maneres d'expressar aquesta irreductibilitat de les coses, l'arbre és arbre, i forma part del ser arbre, acte i potència. I l'arbre pot ser una cadira, pot ser una llavó, però l'arbre no pot ser una pedra, no forma part ni del seu ser ni del seu no ser. D'acord? Per tant, què és un arbre? Allò que és en acte o allò que és en potència? Un arbre és un arbre. És tot això. Per a nosaltres, què és un arbre? No cal que contesteu, ja vaig jo per anar ràpid. Per a nosaltres, un arbre és una determinada disposició atòmica, una determinada composició molecular, un determinat teixit cel·lular. D'acord? Puc contestar des de la física, des de la biologia, des de la química. Sempre acabaré amb una forma matemàtica. Sempre. Per nosaltres, un arbre és càlcul, mesura. Si hi ha un grec portat des del segle V abans de Crist aquí, expliquessin això, no podria entendre. Diria, aleshores, per vosaltres un arbre no és un arbre. Per vosaltres un arbre és aquesta equació, aquesta forma. Doncs sí, per la ciència és així, per ells no. Per ells un arbre és un arbre. I una de les maneres que tenen d'expressar això és reconèixer que a cada cosa hi ha un teu. I aquest és el sentit de la paraula teu. El sentit originari de la paraula Déu és la irreductibilitat de cada cosa. S'entén per què irreductibilitat? S'entén que vol dir irreductible? Que no ho puc transformar en una altra cosa, que no ho puc reduir. Què és el que és? Per nosaltres què és l'aigua? Per un grec l'aigua és aigua. Per nosaltres què és? Hidrogen i oxigen. No? H2O.
Ho estem reduint a una altra cosa. Va? Què passaria si un grec li diguessin no és que l'aigua, per a nosaltres no és aigua, és hidrogen i oxigen. Ja no t'entenc. Si espera, mira, microscòpic, quan s'ha de veus, dues partícules d'hidrogen i una d'oxigen. Imaginem, fent filoficció, que poguessin fer això, el grec potser acabaria entenent, si ho veiés i digués, ostres, sí, hidrogen i oxigen, això amplia, és el que hi ha per aquí. Potser acabaria dient, vale, d'acord, per tant, l'aigua no és, el que sí és l'hidrogen i l'oxigen. No? Però sempre arribaria a un lloc on posaria el déu. D'acord? Alguna cosa que realment és. No vam parlar de l'exemple aquell de la pedra, de si vaig per un camí i em trobo una pedra? Abans de Nadal? Va bé per il·lustrar la paraula Déu. La paraula Déu en grec vol dir això. Sabeu que totes les... De fet, el primer filòsof, Tales, el que considerem el primer filòsof, Tales de Milet, un dels seus versos més coneguts és tot és ple de déus. Traduït d'una manera o d'una altra manera es pot traduir com cada cosa té el seu déu. El mateix, eh? Cada cosa té el seu déu. Cada cosa hi ha el seu déu. Cada cosa que és té el seu déu. Té alguna cosa a veure això amb déus que estan lluny? Amb... No, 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 els déus són completament presents. El que passa que no és el mateix el déu que pot tenir un topet aquí pintat a terra que marca la distància de seguretat, no? Que no el déu que té, per exemple, el mar, que és el mitjà de transport, de sostén, d'alimentació, de... No? Per tant, un déu com el mar és tan important per als grecs, doncs té un nom que coneixen tots els grecs, en aquest cas Poseidon, podeu buscar els altres, eh? La ciutat, el que sigui, que no el déu d'una pedreta que hi ha al terra. Però cada cosa té el seu déu, d'acord? De fet, moltes ciutats que tenen monuments per als déus importants, generalment Poseidon té un, després té molts altres, doncs de vegades el que fan és fer un monument al que diuen el déu, com es diu? És així com alguna cosa com el déu sense nom, el déu desconegut, per dir, fem un monument per als déus que ens deixem, que són importants, però per si ens en deixem algun, no? Li fem un monument. Què passarà quan arribin les religions? Interpretaran que ell és el món, perquè és el desconegut. I el que era, per si de cas, es convertirà en el gran déu. D'acord? Però bé, l'expressió de la irreductibilitat de les coses, en grec moltes vegades és aquesta, la presència del déu en cada cosa. Cada cosa té el seu déu, cada cosa és ella, és irreductible. Per tant, si cada cosa té el seu déu, i som grecs, fent una mica de ficció, aquesta cartera que jo tinc aquí al damunt, que he deixat per casualitat i que us asseguro que fins ara no era conscient, no sé el meu conscient si seria o no, no era conscient que era molt. Aquesta cartera, si som grecs, no seria una cartera sense una bossa de pell, però també té el seu déu. El fet de que algú de vosaltres ara l'heu vist a tots, però ara no és una cartera, ara és un exemple de classe. Per tant, aquesta cartera era en acte una cartera i en potència era un exemple de classe. S'entén? Molt bé. Aquesta cartera, mentre era aquí damunt, algú l'ha vista? No, va, ningú, jo no. Imaginem que algú l'hagués vist, que algú hagués dit, sí, mira, jo he vist que l'ha vist. El fet que un l'hagi vist i la resta no, com ho expliquem modernament? Una qüestió estrictament psicològica, no? Jo m'hi he fixat i tu no t'hi has fixat. Per tant, depèn de mi, no? Però si la cartera té un déu des de la perspectiva grega, imagineu que ara fóssim tots grecs i ell l'hagués vist i jo no. Com ens ho explicaríem? Diríem que el déu s'ha mostrat davant d'ell, però no s'ha mostrat davant d'ell. Ho veieu? Per tant, per a nosaltres, qui és qui decideix si ha vist la cartera o no? Sempre és jo. Nosaltres som el centre. Per als grecs,
Qui decideix si l'he vista o no? No sóc jo, és ella la que es mostra. És ella la que es manifesta. Veieu la diferència? És una diferència tan gran que l'únic que podem saber de Grècia és que poca cosa podem saber de Grècia. O sigui, tot el que interpretem és molt interpretació. D'aquí ve l'exemple aquell que us deia abans del camí, si per venir, imagineu que per venir a l'escola doncs passo per el castell de Montjuïc i vinc a peu pel mateix camí, no? I des d'allà dalt, ho dic perquè és un lloc des d'on sigui dir que es veu el mar, d'acord? Des d'allà dalt es veu el mar, jo passo cada dia per allà, i allà hi ha una pedrera. Aquesta pedra no la veig, evidentment, i és, passo cada dia per allà, per un dia, com que trobo que sigui, em supera. Aquest dia la veig, no? Aquell dia em giro per mirar què ha passat. I segons com, si m'he fet mal, potser fins i tot li clavo una cosa. No? I m'enfado contra ella. No ho he fet mai, això, no? Aquest escargut. Patada a la pedra. L'estic tractant una mica a la grega. Com si fos ella la responsable. En aquest cas, en el cas que hem superat, ja no tenim tan clar que sóc jo qui he decidit girar. Ja ens quadra una mica més que potser és ella la que s'ha manifestat. Explico? Per on aniria la mentalitat grega? En canvi, passem a l'altra cosa, al mar. Jo passo per allà cada dia. Potser el primer dia miro el mar, però si passo per allà no em quedaré tant al mar. Cada dia, no? Imagineu que un dia passo per allà caminant amb algú, com sempre, i hi ha unes onades de tempesta i unes onades de 5 metres. Aquell dia podré passar per allà sense mirar el mar. Sí. És més, segurament m'aturaré, ni que sigui un instant, no? I si vaig amb algú, què li diré? Li diré, mira, quina tempesta, no? Doncs un grec farà igual, però no dirà, mira, quina tempesta. Dirà, ostres, us seguidors estan fora. Perquè un grec té clar que no sóc jo que he decidit mirar com si hagués pogut no mirar, o sigui, com si fos completament indiferent, només hi hagués psicologia, jo, i ara vines cap aquí, ara vines cap allà, si posa el meu voluntat. No, no, un grec té clar que és el mar i s'està manifestant. Que no tothom el veurà, certament, no tothom el veurà, dependrà de com de savi sigui cadascú. I hi haurà qui el sabrà veure d'una manera i hi haurà qui el sabrà veure d'alguna altra. Però qui s'està manifestant és posseïda. D'acord? Si això fos una classe filològica, de com traduir el grec, potser ara us preguntaria, què creieu? Davant una frase d'un text grec que diu posseïdor està enfadat, com creieu que ho hem de traduir per posseïdor està enfadat o mira quina tempesta? D'acord? Perquè la tradició dels traductors actuals és més aviat de traduir mira quina tempesta. Esclar, que el text vol dir això, però també et diu una cosa. Enteneu la dificultat que hi ha en interpretació. Aleshores, les coses són presents, són irreductibles, són el que són. Quan les coses deixen de ser el que són i es converteixen en mesura, ciència, quan les coses les podem reduir, aleshores què passarà amb els déus? Marxaran. Ja no els tindrem presents. Enteneu, no? I com que ja no els tindrem presents, doncs estaran fora. I com que de fores, lluny, només en queda un, allò que no és, no podem dir quants fores hi ha. Fores sempre és un. No? Quants fores de la classe hi ha? Un. Si surto, veuré que pot ser molt divers, però quan som dins, de fora, només n'hi ha un. Ah? Doncs aleshores passarem a un únic Déu. I com es farà aquesta reducció? Doncs aquesta reducció, com ja sabeu, perquè segurament ho heu fet amb el Roger, comença amb la recerca de la reducció. Si les coses les puc reduir, si no són el que són, pot ser que totes elles tinguin algun element comú, algun origen. Origen, hi ha un verb grec per dir origen, del que surt la paraula arcaic, quan diem una cosa és originària, arcaica, no? Que és el verb que té lloc a la paraula arcaic, no? I
d'això que parla, no? De recerca d'un origen, una reducció de totes les coses. D'acord? Això sí que ho són, no? Molt bé, tanco aquí el resum general. Ah, un últim concepte del que no sé si hi vaig parlar, però que també és important, que tinguem apuntat, és la diferència entre cosa, quan parlo dels grecs parlo de coses, cada cosa té el seu greu, justament per mi, eh? I quan som a la modernitat, la diferència entre fenomen i noumen. Això n'hem parlat? Això ho teníeu apuntat? No, això em faltava a vosaltres, és veritat. Em faltaven els déus i em faltava això. La ciència actual, la ciència moderna, té clar que no sap si parla o no parla de coses. En realitat li és igual, perquè com acabem de veure, allò que és científic, és allò mesurable, doncs el que li importa és que es pugui mesurar. Però algú podria dir, passa, més enllà de la mesura, hi ha realment una cosa o no? La ciència diu, amb això no hi ha, no ho sé. Jo em quedo amb la mesura. Aquesta és la diferència entre fenomen i noumen. La ciència actual és una ciència fenomènica. És a dir, es basa en l'observació dels fenòmens. I per fenòmen entenem com es mostra la cosa. Tots coneixem la paraula fenòmen, no? Quan diem, ha esdevingut un fenòmen, quan la persona que utilitza la paraula fenòmen, en comptes de dir, ha passat un fet, diu, ha esdevingut un fenòmen, què vol dir? Vol dir que posa una mica de distància, no? Que posa una mica de distància, que no sé si és un fet o no, però en tot cas és un fenomen, una cosa que s'ha pogut observar. D'acord? Fins i tot es parla de fenòmens estranys, fenòmens paranormals, no? Coses que es poden observar però que no sabem si darrere hi ha res o no. La ciència és fenomènica, es basa en el que pot observar. Aleshores, per oposició a què quedaria darrere d'allò que s'observa, si és que queda alguna cosa, això ja ho diuen Hume i Kant, això és el noumen. És a dir, suposant que hi hagi alguna cosa més enllà de l'observació, suposant que hi hagi res més enllà de l'observació, aquest res serà el noumen. La ciència no és noumènica, és fenomènica. Es basa estrictament en el fenomen. D'acord, per culpa del meu retard, veig que és home. Aleshores, si cal, precisaré la propera sessió en el moment, però ara